I anem ja amb la primera entrevista de la vesprada, una entrevista que em fa especial il·lusió. Als seus 27 anys ja comença a convertir-se en un mite de la pilota valenciana i diumenge pot fer més gran la seva llegenda en la final de la Copa d'Escala i Corda. Li diuen Francesc Xavier Puchol i Catalunya, però el seu nom de guerra és Puchol II. Bueno, pues Xavi és un xaval de Vinalesa que té 26 anys i que actualment és jugador professional de pilota valenciana. Els records que tinc jo de menú de la pilota valenciana és d'anar amb mon pare a acompanyar-lo a les partides. Mon pare ha sigut també jugador professional de pilota i els meus records estan molt lligats a ell perquè ell jugava moltes partides de pilota, jo anava sempre darrere, sempre portava una pilota darrere per a jugar en qualsevol paret i me ve d'ahir els records. M'agradaria ser professional, m'agrada molt la pilota i jugar a la pilota i ja està. Passar molt bé. Comença jugant en el club de pilota del poble, com qualsevol xiquet, i a partir d'ahir vaig pujant a diferents categories, a nivell federatiu, fins que arribi a l'edat de cadet juvenil, passa a jugar a l'escola de tecnificació de la federació. D'ahir passa a jugar campionats de promoció i de campionats per promoció tinc el meu primer contracte com a jugador professional i fins avui en dia. Al final la pilota per a mi són 24 hores al dia, tots els meus amics estan lligats a la pilota. Me queden, òbviament, en els bons moments i no sols en haver guanyat campionats, sinó en els moments després d'aixòs campionats o en el grup d'amics que m'ha acompanyat a les partides o ha estat al meu costat en les finals, en els bons moments i en els moments menys bons i en aquests ratets, en xerrar amb els amics després de la partida, comentar-ho, en el sopar després, disfrutar xerrant de pilota i me queden aquests moments. La gent de la pilota sempre és molt de comparar, no? I sempre que vaig al trinquet és inevitable que cada vespre que estigui en el trinquet la gent me comenta que si jugava més ton pare o jugava jo. Entonces, sempre n'hi ha un pique entre el pare i el fill i un poc, jo sempre li tiro en cara que jo li dic, jo a Escala i Corda te guanyaria, sense fàcil. I ell me diu, ja, però jo afronto d'haver guanyat a tu. Sempre tenim aquest pique i, òbviament, no cal abusar tampoc del pare, ara que ja està major. El tindre al costat a una família que estiga recolzant-te al 100% tant a nivell esportiu com a nivell dels estudis. I, de fet, sempre fan que per a poder arribar a ser jugador professional de pilota o qualsevol esport sempre ha de tindre el recolzament de la família que sempre té aquest empuixó en les bones i en les males. Xavi, benvingut. Què el dic, Xavi o Puchol? Com et diuen els amics, els coneguts? Bueno, Xavi, dis-me Xavi. no? Puchol també, però és com dins del trinquet. Nom artístic, no? Sí. Com estàs? Estàs nerviós davant de la final del diumenge? No, encara no, però també t'he dit que suponc que el dia de la partida me ficaré nerviós. Sí. Sempre et passa? M'ho pregunten molt, lo de si me fique nerviós i jo no vaig a contar mentires, vaig a dir que no me fique nerviós perquè és de veres i sempre, en el meu cas, jo sempre me fique nerviós en una partida important i crec que és important. És important i és bo, no? Perquè el manté alerta. Sí. De fet, quan t'ha fet una bona partida sempre ha estat nerviós, no cal estar molt nerviós perquè és mal, però un poc de tensió sí. Serà el trinquet de Guadassuar. A quina hora, Xavi? 11:30. A les 11:30. Serà retransmesa la partida per a Punt Mèdia. Això afegeix emoció? Tensió? Nervis? Bueno, no. A veure, realment estàs centrat en la partida i sols en el tema esportiu. No te centres tampoc en si hi ha càmeres gravant-te o en la gent o intentes evitar un poc deixar-ho en un segon pla i sols centrar-te en el tema esportiu. Com heu rebut en el món de la pilota el retorn de la nostra televisió pública? Molt esperat, no? Jo crec que al final sempre que parlem de pilota, quan comentem que la pilota valenciana se li ha de donar més, se li ha de reconèixer més i sempre ha fallat un poc la imatge, al final esperes que
que a punt pues, sempre te recolze, no? Te pugui treure en els informatius o en aquests programes per a donar a conèixer un poc més pues, el nostre esport i això, al final, pues, fer-lo que... Clar que sí. Que puga... Donar visibilitat al nostre correcte. esport autòcton, que és molt important, i ara en parlarem, però vull saber-ho tot de tu, d'aquest esport. Vull saber com et prepares per a una gran final, per a una final d'alguna manera especial. El teu company Carlos i tu seguiu estos dies, per exemple, una dieta especial, un entrenament, una rutina diferent? Bueno, te conté, en la pilota valenciana és un esport juguem per parelles, no? En aquest cas juguem Carlos i jo junts, però bueno, jo tinc el meu grup d'entrenament, el meu preparador físic, Carlos té el seu. Ah, sí? Així que sí que és de veres que l'entrenament en canxa en el trinquet sí que entrenem junts, val? Per estar pues, coordinats i fer més equip. Però diguem que jo per la meva banda pues, prepare la final com qualsevol altra partida, el tema pues, en la part del gimnàs, part de carrera i part de canxa, pues, això s'encarreguen els preparadors físics d'un poc d'establir la càrrega durant aquesta setmana. Avui en dia això d'entrenar-se per a jugar a pilota no és com abans, no? Com es fa ara en aquests centres de tecnificació, on es fan i com era abans? Bueno, ahí és una bona pregunta perquè en la pilota avui en dia quan entres al trinquet és molt curiós perquè te juntes un poc en la gent de tota la vida i en gent nova que està venint que sempre li crida l'atenció un poc dir a veure això de la pilota què serà, no? Entonces se barregen ahí dos mons diferents dins d'un mateix món. I després maneres de pensar també diferents, no? Perquè la pilota té coses molt peculiars. Entonces te trobes a gent que està molt aferrada a lo de tota la vida, s'ha fet tota la vida així. A ton pare, per exemple. Com jugava ton pare, com s'entrenava i quina diferència veus en com ho fas tu? Bueno, mon pare, quan en aquella època els jugadors professionals jugaven moltes partides a l'any. O sigui, moltes partides a l'any. Te puc dir que cada setmana un parell? Més? 5 partides a la setmana. 4 o 5 partides. Aleshores apenas podien entrenar, o aprofitaven per a recuperar, inclús el propi xoc de les pròpies partides les servien en l'entrenament perquè no tenien temps tampoc per a entrenar. En canvi nosaltres juguem menys partides a l'any, però així i tot juguem un parell de partides a la setmana, que ja són prou partides perquè són molt exigents, i sí que tenim cert temps per a entrenar, però jo crec que hauríem de tindre més, jugar menys partides i tindre més temps per a entrenar. I com era abans? O sigui, abans es podia viure de jugar a pilota, però ara us heu de dedicar també a una altra professió, a més, no? Bueno, sí, abans també és molt paregut a com és ara, no? Perquè al final o estàs entre els primers de la pilota valenciana o és complicat guanyar-se la vida d'això, però jo sempre que parle d'això de la pilota sempre comento que jo aprofite la meva carrera esportiva per a poder formar-me, perquè al final de matí me dedique a anar a la carrera i estudiar i per l'esprà a entrenar i a competir. Al reportatge ens deies que voldries modernitzar la pilota. A què et referies? A aquesta manera, com dius, d'apropar aquests dos mons o a la manera d'entrenar? Sí, un poc de tot, no? Al final, el jugador de pilota és un poc la imatge, no? La seva manera d'entrenar, inclús l'estil de joc també. Entonces, intentar canviar-ho tot un poc per a que la pilota avui en dia se pugui ficar a l'altura d'altres esports. I trobes que la incorporació de les xiques al món de la pilota fa bé a l'esport? Trobes que en un futur no massa llunyà podrem veure fins partides mixtes? Trobo superimportant que les xiques estiguin dins del món de la pilota perquè jo crec que fa molta falta. La pilota entres a un trinquet i el 95% del trinquet són homes, així que jo crec que fan falta dones, però ràpid. Arribar a la paritat encara és difícil, però igual... Sí, és difícil, però a poc a poc i cada vegada n'hi ha més. Hi ha molts xiquets que fan d'extraescolars, en lloc de futbol o altres esports. Creus que hi ha xiquets que ja trien el nostre esport autòcton? Sí que s'està fent molt bona feina des de la base. A nivell federatiu n'hi ha un programa que es diu Pilota a l'escola, on molts jugadors professionals i jugadors exprofessionals
se dediquen a anar als col·legis a impartir la classe que hauria de donar el professor d'educació física de pilota, la donen ells o fan de recolzament per al professor i estan en moltíssims col·legis de la Comunitat Valenciana. I ja es va notant que quan parles amb algun xiquet o ja no tan xiquet ja te comenten, no? Jo conec la pilota perquè en la meva escola m'han donat pilota. Xiquet o xiqueta, no? Com dèiem, perquè està obert, que bé, que ho comencen a conèixer i a practicar i que els agrade i que s'aficionen. El teu professor va ser ton pare, no? Imagina, des del principi, des de menudet. Jugaves molt en ell? T'ha ensenyat molt? Bé, també me la solen fer molt d'aquesta pregunta perquè al tindre un pare que ha sigut jugador professional diuen, este ho ha tingut més fàcil que els demés perquè i ho ensenya tot i ja sap fer-ho. I s'equivoca la gent, perquè mon pare no ha sigut mai... En casa de l'Herrero, no sé si hi ha alguna variant en valencià, la preguntaré, però en casa de l'Herrero, cuchillo de palo. Sí, no, de fet, jo als 8 anys vaig començar jugant a futbol, no vaig començar ni jugant a pilota. Ja a l'any sí que m'apuntia al club de pilota del meu poble, però vaig començar jugant a futbol. Vull dir que damunt mon pare no ha sigut un pare atosigador, saps? Has de jugar a pilota, no ha sigut un pare aixina, gens agobiador. I avui en dia, de fet, encara m'acompanya moltíssimes partides, a quasi totes, i el critica molt, et diu molt, dona molt... Sí? No, al revés. Que sort. De fet, ara ja perquè al final portes, ja quan t'arribes a un punt de la teva carrera esportiva que ja estàs com a estable i tens el teu lloc ja, no entren tant les crítiques ni res, però quan estava jugant campionats de promoció, al revés, n'hi havia dies que li preguntava jo dis-me lo que ha fet mal, per lo menos, perquè... Clar, perquè de tot s'aprèn, clar. Vull saber-ho. Que bé. De pare músic, fill ballador. Ara me n'ha recordat. Un gran record per al teu pare, que segur que t'està veient i segur que encara que no el diga massa cosa, està orgullosíssim de tu. Sí. T'he de confessar que mai, veig aquestes pilotetes i tinc unes ganes d'agafar-les, mai he agafat una pilota de vaqueta. De vaqueta és perquè la pell és de vaqueta? Sí, esta és la pilota de vaqueta, això és pilota de badana. Això és, juguen a nivell ja esta la de vaqueta, dius? Però esta no és de pell, o és que està molt desgastada? Sí, és pell. De fet, està feta de pell del llom del bou. Entonces està encurtida la pell, són 8 gallons, es diuen gallons. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8... Són 8 gallons, en la que es cusen 7 gallons, es deixa un galló sense cosir, per dins la pilota porta borra o llana, i aquest últim galló es cus i ja està feta la pilota. El problema de la pilota de vaqueta... Això és molt artesanal. On es fa encara això? Encara ho fan? Una a una, clar. Qui ho fa i on es fan? Bueno, doncs n'hi ha artesans que fan pilotes, queden molt pocs, de Carlos, de Riola, d'Álvarez, de Carcaixent, que ja queden molt pocs, perquè damunt el complicat de fer la pilota no és fer-la com el procés que t'ha dit jo, que pareix superfàcil. El problema és l'encurtir de la pell, que és el que cada artesà té la seva fórmula secreta, perquè l'encurtir la pell està barrejant uns líquids que sols els saben ells, que és el que li dona a la pilota el bot que toca i el so. Tu fas una pilota de vaqueta, la podries cosir, la podries fer borra, però botaria molt poc o no botaria res. Que fort, que fort. O sigui, que tenen una fórmula magistral que només saben ells. Sí, és com el secret de la Coca-Cola, el secret de la pilota de vaqueta. L'encurtir de la pell. L'encurtir de la pell és superdifícil perquè té que estar X temps barrejant-se. Té que botar-la fort. Ja t'he dit que aquesta pilota està desgastada. Esta és teua? Sí, la pilota està desgastada. Si fora nova és botar prou més. I esta és infantil, dius, no? Igual no és tan dura, vols dir-ho com? Claro, els xiquets quan comencen a jugar a pilota no poden començar a jugar a pilota. Aquesta pilota pesa 46 grams. Esta, No. Esta, 46 grams. I esta és molt, la neta, esta està feta de fet, ara les fan sintètiques. També té dins llana o borra? No, les fan ja sintètiques. Esta sí que igual no es fa tan artesanalment, no? No la fan tan artesanalment. Molt xulo, Xulíssimes, que curiós. I jo sí tenim, això com es diu? El guant. El guant. Sí, no té secret. Un guant i després l'esparadrap. És un esparadrap especial o és normal? És que al final, nosaltres gastem la marca esta, l'Ecoplast, perquè també
Sempre s'utilitza un guant o no? O pots embenar-te-la? Jo t'he portat el guant perquè és com el material tradicional i típic de la pilota valenciana, però molts pocs jugadors utilitzem ja guant per a jugar. I com es pot? Pues primer tens que llevar la veta. La veta. La veta, ¿vale? Entonces, pues esta zona, ¿vale? De así, ¿vale? Pues es la que te va a cubrir así, que es la que me... No, tú puedes fer sol, eh? No, que si no em quedaré tot el programa en el guant. Però te lleve, no, a provar. I pots embenar-me-la sense guant? No, però tu ten en compte que jo tardo una hora en arreglar-me la mà. Coño. Jo t'he portat això per a fer-ho rapidet. Vale. Va, posa-m'ho. Què faig? El dit? El dit gros no entra en ningun lloc. Val? Veus? Les ungles i la veta conjuntat, és que... Tu ten en compte que això és el guant tradicional de tota la vida. Quina il·lu. I este és teu, personal? Sí, però este és nou, este és molt nou. I el tinc guardat per a les entrevistes i per a... O sigui, que tots el demanem el mateix, el preguntem el mateix, però jo t'he fet les preguntes, sabia que t'ho han preguntat 1000 vegades, però en a punt mai t'ho han preguntat, eh que no? És la primera volta que vens? Vale, doncs sonaria més o menys aixina. Vale. Aixina, i ara vinga l'esparadrap. A veure, te fiqui l'esparadrap, però l'esparadrap com a que és per a... Aixina, trosset? Sí, perquè se supon que ara per a cobrir-te les falanges, vas per dit i te vas ficant d'aixina. O sigui, tu estàs una hora per posar-te un guant i vinga l'esparadrap. Sí, a veure, nosaltres el material que utilitzem... Els toreros no tarden tant, eh? El material que utilitzem és l'esparadrap, unes esponges especials que venen, i unes planxetes que utilitzem nosaltres, que són unes planxetes d'acer, que és que la pilota fa molt mal. Aleshores necessitem ficar-se les planxetes d'acer. I eres supersticiós? Tens algun ritual, a més d'estar una hora embenant-te la mà, que imagina que vas pensant, vas concentrant-te, vas com meditant, no? També hem parlat a vegades de les espècies de meditació que n'hi ha, cada un a la seva manera. Què fas mentre... T'haig de contar una cosa curiosa perquè... Que això no t'ho havien preguntat mai. Sí que alguna vegada sí. Però, mira, en la pilota no juguem tot l'any en el mateix company. Cada campionat canviem de company. Aleshores, en el vestuari se canvien tots junts. L'equip contrari, i tots junts en el mateix vestuari. Per tant, no pots verbalitzar ni... vull dir que la concentració se converteix en una conversa entre amics. No podeu parlar de jugades ni de tal, perquè si no els altres... No, però sí que és de veres que quan arriba als últims mitja horeta de la partida sí que estàs, i se s'acalfar, i ja vas al teu rotllo ja més concentrat. I, bueno, manies que tinc en el tema de les sapatilles de jugar. Sí? Si tinc les sapatilles noves... Com són? Són totes iguals? Són cada un les que vulga, les que porten? No, sapatilles utilitzem sapatilles de... Venen sapatilles per a jugar a pilota, perquè un poc nosaltres seguim la guia en el País Basc, que també juguen a pilota. Nosaltres també seguim un poc per ahí. Però realment utilitzem sapatilles de tenis o de pàdel, perquè nosaltres el que busquem és la sola, una sola d'espiga que és per a que s'agafi millor la... Que no s'esvare. Claro, que no s'esvare. Ai, esta piloteta me la regalaries? Sí, esta piloteta és per a tu. Ai, que demane coses. No, és que estem fent com una xicoteta col·lecció en el programa, jo vaig col·locant ahí detallets que ens porten els nostres convidats i de tu especialment m'agradaria tindre alguna cosa. Gràcies. Te la quedes. Moltes gràcies. Dani, espera no trencar cap objectiu, però atenció que vaig a tirar la pilota. Ixa fa un peliu de mal, però... Què va fer-me mal? Tu has vist la manota que tinc? Si no te l'arregla jo, ara sí que ja sense por. Aquí tinc bona mà. No, és que em feia molta il·lusió, t'he dit, fer aquesta entrevista perquè m'interessa, no sé massa de pilota valenciana, però m'interessa i m'agradaria anar molt al trinquet. De fet, començaré este diumenge a aficionar-me en A punt, ho podrem veure a partir de les 11 del matí, de les 11:30, retransmissió en directe, Pujol 2 contra... i Carlos... Pujol segon i Carlos contra Pere Roc i Tomàs. Doncs ahí ho tenim. Joan, va per a tu la pilota, Gràcies, Xavi. Va, agafa-la, com si fora peix. Una, dos i... Aixina o aixina? Com pugues. Com pugues. Quasi.
Molt bé, molt bé. Que si no... Ja tinc que ser